Benvinguts una vegada més en el nou repte. Com ja vaig poder veure, el repte anterior, que tractava de línies rectes, vau ser capaços de resoldre'l. Doncs anem avui a veure el nou repte que tracta sobre figures geomètriques. Doncs comencem amb el repte. Jo us presento aquí una suma de 3 cercles, que ens dona un total de 15. La següent operació és un quadrat més un cercle, que ens dona 25. La següent operació és un quadrat més un triangle, que ens dona 23. I finalment tenim un cercle més un quadrat menys un triangle, que ens dona... no ho sabem. Aquí comença el vostre repte. Descobrir quin és el valor de cada figura geomètrica i finalment respondre al resultat que pertoca en aquesta operació. Sou capaços? Doncs endavant! La primera pista ja està aquí i jo us la vaig a dir. Primer hem de buscar el valor dels cercles. Com que veiem que és una suma repetitiva, que suma un cercle més un cercle més un cercle, tirarem de taules de multiplicar. La primera taula de multiplicar que se m'acut, que dona 15, és 3 per 5 igual a 15, o 5 per 3. Recordeu, com vam dir en un vídeo passat, l'ordre dels factors no altera el producte, d'acord? Doncs ja tenim el primer valor del cercle. Aquí ja podem afegir els valors del cercle, que és 5. 5 més 5 més 5 dona 15. Anem ja a la segona pista. Ara hem de buscar el valor del quadrat. Si sé que el resultat és 25 i que el cercle val 5, l'operació que he de fer, ben senzilla per trobar aquest sumant, és 25 menys 5 igual, si tinc 5 elements i li resto 5, em queden 0, i si tinc 20 unitats i li resto 0 unitats, em queden 20 unitats més aquest 0 dona 20. Per tant, el resultat del quadrat és 20, és el seu valor, i l'afegim aquí. I ja a la pista 3, si sabem que el quadrat val 20 i el resultat del quadrat més el triangle és 23, només haurem de restar 23 menys 20, que ens dona 3. I el podem afegir en aquí també, i en aquí. Finalment, anem a resoldre aquesta operació. 5 més 20, 25, menys 3, ens dona un resultat de 22. També és possible que algú o alguna m'hagi fet 20 menys 3 primer, 20 menys 3 dona 17, més 5, seguirà donant també 22. Tant un camí com l'altre era correcte. Espero que us hagi agradat el repte i ens veiem en el proper.